Hola! Què tal? Anem a explicar un ball que és una nadala, un Christmas song, que ens canta el nostre rei del country, que és en George Strait, i ens canta Christmas Cookies, el nom del ball Christmas Cookies. Christmas Cookies, galetes de Nadal. Aquí tenia el mollo típic, la personeta amb els botons de caramel. Ball de 64 passes. Començarem i anirem girant cap a l'esquerra i és de 4 parets. Comencem aquí, l'acabem a l'esquerra i anem fent les 4 parets. No restarts, no tacks. No. Anem a començar. Vinga, comencem amb un wave cap a la dreta de 8 temps, una onada, o bé jo li dic un tsunami perquè és molt llarg, cap a la dreta. 5, 6, 7, 8, dreta, pas per darrere i pas per davant. Pas per darrere, pas... Aquí juntem l'esquerra al costat de la dreta. Peus junts, perquè farem dos swivels, dos talons, els dos junts, cap a la dreta, una vegada i una segona vegada. I ara el que farem és dos més, swivels ara, però cap a l'esquerra, talons a l'esquerra, talons a l'esquerra, deixant el pes a la dreta. Perquè ara anem a fer tota aquesta figura que hem fet a la dreta cap a l'esquerra, o sigui, tsunami a l'esquerra. Pas per darrere, pas per davant, pas per darrere, pas, juntem, i ara els swivels primer, per això, els talons a l'esquerra, dues vegades, i ara a la dreta, dues vegades, swivel a la dreta. Deixarem el pes a la nostra esquerra, perquè ara farem un pas de Charleston, d'acord? Que serà punta dreta en pausa, pas enrere, peu dret, deixant el pes, pausa. Ara a l'esquerra és punta enrere, pausa, pas davant, esquerra, pausa. Anem desplaçant-nos amb un quart de volta, fent paddle thorn, paddle, o sigui que com si anéssim en patinet, empenyem amb la dreta, girem una miqueta, empenyem amb la dreta, girem una miqueta, empenyem amb la dreta, girem una miqueta, empenyem, tot això són en 8 temps, d'acord? Sí? Com feia la Paqui, quan fem el ball el que podem és alçar la dreta. Això són en 8 temps, perquè s'entengui, perquè si no em desconto aquí, veníem del Charleston, anem a fer el paddle thorn, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Clar, és en miqueta perquè és un quart en total. I aquí tornem a fer pas de Charleston, punta dreta, pausa, pas enrere, pausa, punta esquerra, pausa, pas davant, esquerra, pausa, d'acord? Per acabar, un jazzbox de 8 temps, o sigui que cada passa de jazzbox és... Són dos temps, 7, 8, creuem en pausa, pas enrere esquerra, pausa, pas costat, pausa, i pas davant amb un jazzbox, o hi ha gent que ho ajunta al costat, un jazz triangle, d'acord? 8 temps, aquí sobretot fem pas o juntant pes a l'esquerra per començar el wave a la dreta. S'ha acabat el ball, 4 parets, 64 temps. Seccions de 8, d'acord? Som-hi. Amb la dreta, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esquerra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Charleston. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comença el ball. Segurament. Sí? D'acord? Més, avui està plovent, més Nadal impossible, 64. Ho hem fet expressament, això, l'ambient. Som-hi, doncs, jo mateix, 64 seguides, Comptat seguit, cap a la dreta, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 1. Començaríem. Segona paret. Sí? Anem a fer la segona. Som-hi. Cap a la nostra dreta. El wave de 8 temps. 5, 6, 7, 8. Dreta, 2. Pas per sobre, pas per sota. Pas juntant talons a la dreta, 2. Talons a esquerra, 2. Esquerra, pas darrere, pas davant, pas darrere. Pas juntem talons a esquerra, talons dreta. Charleston, punta dreta. Pas enrere, pas d'esquerra, davant. I el paddle thorn, paddle thorn, paddle thorn, Charleston, davant i darrere, darrere, davant, deixant, i em carrego l'ossito. Jazzbox, pam.
que me lo cargo el regalo. Tercera paret. Tercera paret, doncs cap a la dreta, wave, 5, 6, 7, 8, i pas darrere, pas davant, pas darrere, juntem, suïve al dreta, suïve al dreta, suïve a l'esquerra, suïve, wave esquerra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, suïve a l'esquerra, suïve a l'esquerra, suïve al dreta i charleston, i davant, i darrere, i el pàdel, i pàdel, i pàdel, i pàdel, i pàdel, i el charleston, i el Charleston Jazz Box, i creuem, temps enrere, temps davant, temps, començaríem, pas, quarta. Dos, tres. Quarta paret. Vols fer comptant tu? Faccions de 8, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I anar fent, no hi ha restarts ni tacs ni res, anar fent fins que s'acaba la cançó Christmas Cookies. Música? Va? És molt facilet. Música Christmas Cookies de George Strait. Christmas Cookies. Dreta, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, suïve, dreta, suïve, esquerra, wait, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, suïve, esquerra, suïve, dreta, Charleston, darrere, darrere, davant, paddle, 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 Charleston, davant, darrere, darrere, jazz box, creuem, enrere, costat, comencem, dreta, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, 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 dos, tres, quatre, cinc, sis, set, sometimes she'll wait till I'm asleep, and she'll take the ones that I didn't need, and put those little sprinkly things on the top. Dreta, wave, suïve, dreta, esquerra, wave, esquerra, dos, tres, suïve a l'esquerra, suïve al dreta, Charleston, més pàdel, quart, Charleston, ja es pot estar, wave, darrere, costat, comencem, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, Tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Some disappeared, who knows where, but I make sure that I get my share, and those kids just stand there waiting for the ones I miss. Oh, yeah. I should be like those Christmas cookies. Esquerra. I should be like those Christmas cookies, babe. Oh. When she gets mad at their own garden, before she gets the icing put on, Charleston, Jack Sparks, Sammy, dreta. And there's a benefit to all of this that you might have overlooked or missed. So now let me tell you the best part of it all. Every time she sticks another batch in the oven, there's 15 minutes for some kissing and a hug. That's why I eat Christmas cookies all year. Oh, yeah. Christmas cookies!